Parlar de pau no és només parlar del no a la guerra, en els grans conflictes internacionals. Parlar de pau és també parlar de com jo em relaciono amb l'altre, d'una manera sana, sense dominis, sense control, sense toxicitat. És important entendre que cadascú tindrà els seus propis objectius, els seus propis interessos, els seus propis discursos, i que pot haver-hi situacions de conflicte, que no de per si seran negatius. Aquestes situacions de conflicte han de poder-se resoldre sense cap tipus de violència. És per això que es fa necessari dotar-se en el quotidià, en el lleure, en l'educació, de tot tipus d'eines per l'educació crítica, l'educació en valors i l'educació per la pau. Com hem fet en els darrers 40 anys, des de Fundipau, volem seguir aportant relats, continguts, eines i tot tipus de format de caràcter no violent i transformador que ajudin tots aquests col·lectius a poder resoldre els seus conflictes quotidians sense violència, però que a la vegada esdevinguin promotors d'una pau positiva i de la justícia global.